còmode perquè és l'últim classificat i no tenen una molt bona dinàmica, però nosaltres veníem de perdre el dijous de Copa, aquí a la Cine a penaltis, contra un tercera, i al final la dinàmica del 2024 és bona, no hem perdut aquí a la Cine cap partit, de fet aquí a la Cine només hem perdut un partit, dos empats, i bueno, al final ens estem fent forts a casa, i el nostre objectiu és fer dues victòries seguides, que encara no ho hem aconseguit en tota la temporada. Bueno, jo crec que al principi de la temporada ens va costar una mica, perquè veníem d'una temporada del descens i de més, i hi havia molta ambició per part de l'equip, però bueno, al final els canvis són difícils de fer i de superar, i bueno, mica en mica jo crec que la ratxa ha de ser bona. Avui comencem la segona volta i l'objectiu és millorar la primera.